Doncs ara amb la Mercè farem una petita taula rodona o farem una petita entrevista. Abans de res us presento la Mercè. La Mercè és coneguda a xarxes socials com a Diabetes Vintage. Jo la segueixo, és molt interessant el que diu. Diabetis tipus 1, porta bomba d'insulina des dels 17 anys i practica tot tipus d'esport, d'aventura, muntanyisme, escalada, puenting. Crec que s'ha llançat diverses vegades en parapent i a sobre és paracaigudista. Si us sembla, per conèixer-la una miqueta millor, veiem un petit vídeo i comencem a parlar amb ella. Si no, parlarem amb aquest. Molt bé, doncs quina passada, no? Jo no he volat mai ni he fet mai paracaigudisme, potser ara sí que m'animo després d'aquesta sessió d'avui. Ja funciona? Vale. Doncs benvinguda, Mercè. Si ens pots explicar una miqueta quins esports practiques i aquesta falera de fer aquests esports d'aventura. Una mica bogeria. No sé, és que no sé. Primer, donar la benvinguda també. Gràcies per estar aquí i practico tots els esports que em venen a la mà. Realment el paracaigudisme, que és el que es veu més com així extrem, fa només 6-7 anys que el practico. També dic que si l'hagués descobert o ho hagués provat abans potser m'hi hagués dedicat. Porto 77 salts, semblen molts però no són tants. Tinc amics paracaigudistes que en porten 1.000 i pico, amb la qual cosa per mi 77 és poquet. I el que més vull demostrar és que amb la diabetis es pot, és igual fer paracaigudisme, fer submarinisme que anar caminant. Simplement fer-ho i ja està. A més, avui en dia amb les tecnologies encara és molt més fàcil perquè no tens que estar tan pendent de tot, no? Però, esports, des de caminar fins a saltar d'un pont, aquí no es veu, faig puenting també. L'únic que no faig és salt base, que és paracaigudisme però des de muntanya, perquè no ho considero que sigui del tot segur. Però és qüestió de seguretat, d'anar i controlar els riscos, però res a veure amb la diabetis, simplement pel fet de ser una persona i ja està, un esportista, que tampoc m'hi considero, però, ganes de viure i la veritat és que quan estic a l'aire realment quasi és dels moments més feliços de la meva vida. Cada vegada que salto d'un avió, evidentment tens la por, però
a mi m'encanta, a mi m'encanta, i només el fet de que t'encanti s'ha de fer. Proveu-ho, Jo estic disposada a respondre totes les preguntes que vulgueu. Aquí a Catalunya es pot fer a 2 llocs, a Empuriabrava, que és el conegut, i a Sant Fruitós del Bages, que és on jo ho faig, perquè està més a prop, però, bueno, jo us ho diria que ho provéssim mínim una vegada a la vida, que no una vegada a la vida és saltar amb algú, saltes amb tàndem, que és el primer que vaig fer jo, el únic que quan vaig aterrar vaig dir no, jo vull aterrar i vull tornar a pujar. Llavors va ser quan em vaig treure el curs i em vaig fer paracaigudista. Molt bé, jo ja m'emporto 2 deures avui, un és alimentar-me millor i l'altre és saltar amb paracaigudes sí o sí, no? Jo t'acompanyo. Suposo que alguna més està. Bueno, no, la gran pregunta és, ella diu 77 salts, no són gaires, a mi em sembla espectacular, la veritat. I sí que ens interessaria saber, com a col·lectiu de diabetis, etc., moltes vegades ens posem limitacions, creiem que hi ha esports o tasques que no podem fer. Realment aquests esports d'aventura, de risc o aquests esports una mica més extrems, et limita tindre diabetis? Jo et diré una cosa, quan vaig anar a fer el meu primer salt, és que ni m'ho vaig plantejar. Realment, de fet ho estic pensant ara, no? O sigui, no és el si em limita o no. L'únic que quan vaig arribar allà per fer el meu primer salt, com dic, amb tàndem, que em portava una persona i em tirava amb aquesta persona, que és el que fan la gent per divertir-se, l'únic que em va preguntar és això que portes aquí al braç, perquè portava el sensor, en aquell moment no finançat, però li vaig dir, res, és per mirar com estic de glucosa, però passa alguna cosa allà dalt? No, no passa res allà dalt. Però és que jo no hi havia pensat fins al moment que l'instructor em va dir, i això que portes al braç? El primer que vaig fer és dir, i si cau? I li vaig fer així i em vaig tirar contra ell i, bueno, va veure que no passa... Diu, vale, doncs ja està, no passa res, perfecte. No m'ho he plantejat, o sigui, és que no m'ho he arribat a plantejar. Jo faig les coses sense pensar, tinc diabetis. Aviam, sí, evidentment, quan vaig a pujar en un avió, el primer que faig és mirar-me la glucosa. Jo no puc pujar en un avió estant a 50, no? No puc pujar en un avió estant amb una hipoglucèmia. Però a part de mirar-me quan vaig a pujar, és que no ho vaig pensar en cap moment, ni ho vaig pensar. Ara no funciona. Hola. Hola. Clar, aquí entrem una miqueta amb el joc de la hipoglucèmia i hiperglucèmia, no? O sigui, jo, per exemple, faig esport, no? A vegades, si vull fer un esport una miqueta més aeròbic o anaeròbic, etc., has de tindre una miqueta la glicada una mica més alta o menys alta perquè has de saber si consumeixes més sucre o menys sucre, etc. Aquest tipus de control, per exemple, segons el tipus d'activitat que fas, una miqueta, o portes sucrets o pastilletes de sucre, etc., o com ho fas? No et fa una miqueta de por que mentre fas la caiguda tinguis una baixada de sucre? Aquest tipus de trucos, si ens pots il·luminar una miqueta, sisplau. Bueno, jo sempre miro, clar, potser si ho hagués fet fa anys, que no teníem les tecnologies, que no vèiem les gràfiques, potser hagués sigut més complicat. Ara tu veus més o menys la tendència, com la tens, si estàs en baixada, encara que jo estigui manifestada per anar a saltar, me'n vaig i dic no salto, m'espero, remonto. El que sí que intento sempre estar és una mica estable. Per què? Doncs perquè, aviam, l'adrenalina, que evidentment hi és, no puc evitar pujar 4.000 metres i que no hi sigui, hi és, però és una adrenalina diferent a la de estic passant una situació difícil, és una adrenalina de felicitat, per mi, en el meu cas com a mínim, és una adrenalina que a mi no em posa nerviosa com per modificar-me molt el tema de glucosa, llavors si la tinc estable jo pujo. No m'ha passat mai que jo estigui estable i pugi i després arribi a baix i estigui a 40 o estigui a 300. No, sempre s'ha mantingut, es mou una mica, però és el que dic, les tecnologies han ajudat molt a poder fer-ho també amb més tranquil·litat. Sí, comentes que si tens una tendència més estable, en principi, no? Però sí que a part de la caiguda, etc., algun altre tipus d'esport que sí que has de tindre una miqueta en compte, pujades, baixades... Sí, el senderisme a mi cada vegada que he pujat, aquesta d'aquí era la pujada a Montserrat, no? Vaig tindre diverses baixades mentre pujava, llavors... Clar, allà sí que és més difícil controlar quina quantitat d'insulina et poses, quina quantitat de basal et poses, o de lenta et poses si no vas amb bomba. S'ha de baixar. Quan a senderisme sí que s'ha de baixar, però tampoc saps el nivell, o sigui, què gastaré jo de glucosa en sang mentre pujo una muntanya? No ho sé. Llavors, sempre poso la motxilla normal més
pastilles de dextrosa, més sucres que s'acaben, si no me'ls menjo, s'acaben desperdigant per dintre la motxilla, porto fruita, generalment són pomes perquè és el que més aguanta i el millor, i vaig mirant-me. Em vaig mirant, però bueno, inclús a vegades tinc amics que m'acompanyen, que es preocupen encara més que jo i els hi dono el lector, quan portava el fri, li deia, tu ves-me mirant, i ells s'encarregaven de mirar i em deien, vale, estàs bé, segueix. Sí, això sí que s'ha d'anar controlant. Amb coses així sí, amb el paracaigudisme no tant, perquè és que a més és un moment, sembla, però és igual, suposo que jo no faig, no esquio, però hi ha gent que esquia, trigues més a pujar, fer la cua i pujar, que no després baixes en un moment. Aquí igual, els 4.000, triga més l'avió a arribar a dalt que jo a baixar. No, i veig que has fet molts esports, no? Muntanyisme, escalada, puenting, no? Parapent, paracaigudisme, etc. No? Una miqueta de tots aquests, no? Quin és el que més et sorprèn, no? I quin és el més difícil per una miqueta portar tot el teu equipament de bomba, del sensor, potser el glucòmetre també l'has de portar, és una miqueta... No? És al·lucinant els esports que pots arribar a fer i una miqueta com ho manegues. En quant al més complicat potser és aquest, és el que sembla més senzill, que és el senderisme, l'anar a caminar, no anar a caminar a donar una volta, no, anar a caminar així, pujar una muntanya, l'escalada, passes nervis, perquè jo passo més nervis amb l'escalada que amb l'altre, perquè estàs allà a la muntanya, amb les pedres i pots relliscar, pots el que sigui, amb això has de portar com moltes més coses. El paracaigudisme és que tu puges sense res. Jo sí que generalment porto un sucre ficat a dintre de la butxaca, però, des de luego, si estàs baixant a caiguda lliure, l'únic que no faràs és agafar un sucre. Però tampoc te'n donaràs compte, perquè l'adrenalina és tal que és l'únic que notes. Però sí que vaig molt en compte amb l'abans. Jo ja sé que no em donarà una baixada. Prefereixo inclús a vegades que igual estic una mica potser inestable, dir, em prenc un suc, estic a 180 i em tiro. Perquè estar a 180, 200, 250, durant una estona tampoc passarà res. Ja em posaré insulina després. Perquè clar, és que allà sí que no hi ha... En el senderisme tu pots anar caminant, et pares un moment si estàs baixa o intentes posar-te insulina si estàs alta, mentre causen paracaigudes no. Llavors són una gestió molt diferent una de l'altra. Molt bé. Jo quan vaig debutar amb la diabetis, que tenia 20 i pico anys, me'n recordo que em van dir que hi havia dos esports que no podia fer. Un era el buceo i l'altre l'escalada, perquè no percebem molt bé les hipoglucèmies. Tampoc ho he fet mai, ja ho veieu, però potser sí que m'animaré a fer-ho. Escalada sí, buceo el tinc pendent. El buceig, però sobretot a l'escalada, realment suposo que et diuen això, perquè quan fas una escalada deus tindre canvi de pressió, et mareges i a vegades potser no ho identifiques com una hipoglucèmia. En aquest cas, tu com ho perceps? I perquè fas com ho fas, això? Però és que l'esforç de l'escalada, de pujar, ja també és dintre del que a l'inici de Jo sé diabètica no es parlava, però és o l'esport de força, que l'esport de força a vegades és hiperglucemiant, no baixa. Llavors a vegades succeeix amb l'escalada, perquè és que fas molta força amb els braços, fas molta força amb les cames. El senderisme em provoca més baixades que no l'escalada, per exemple, i no és prohibit. I això que comento jo, que a vegades pots confondre una hipoglucèmia amb un mareig, un mal d'altura... Jo no em marejo. No em marejo, però no em marejo ni últimament, per una part, desgraciadament, ni amb les hipoglucèmies. Soc asimptomàtica d'hipoglucèmies. L'última baixada forta que jo no la vaig notar va ser fer-me una analítica de sang. Em va trucar la doctora al migdia a la 1, em va dir, Mercè, estàs bé? Perdona, qui ets? La doctora, estàs bé? Sí, estic bé. Estàs a casa? Sí, estic a casa. Per què? No, perquè ens han trucat als laboratoris que estaves a 26. Jo m'estava fent l'analítica com puc estar aquí parlant. No les noto. El bo és que amb els escàners ara m'estic mirant i sempre ho sé, però no noto ni aquests marejos ni el mareig d'alçada. No, per això feien que no incís una miqueta amb això, que cuideu també quins esports... Podria, però aquí no t'ho puc saber dir perquè jo no les percebo. Aquest tipus d'esport de risc, d'aventura una miqueta, no confondre si tens un mareig o etc.
I ja ens has comentat que el teu ritual, quan comences aquest tipus de pràctiques, és una miqueta mirar si la tendència és una miqueta estable, en cas que tinguis que fer una miqueta d'esforç, potser puges una miqueta el sucre fins a 180 partint una miqueta de marge. Hi ha algun altre ritual? O sigui, algun altre... No, fora del diabetis, la seguretat. Jo trobo primordial la seguretat, o sigui, però tant en quant a diabetis, però és que és això, és com tinc la diabetis present, evidentment, perquè és que si no podria ser un perill. Ja no només per mi, perquè altres persones es tiren amb mi, com heu vist, m'han gravat, i és una altra persona que s'està tirant amb mi. Ja no és només per mi, és per les persones que es tiren amb mi, per les persones que van a fer escalada amb mi, el que està baix agafant la corda, és tot. Jo miro tot el de la diabetis i tot el de seguretat de cada un dels esports. O sigui, tens que estar ensenyada i sabent, però és per cada esport, com ho podria estar qualsevol persona que no ho tingués. Molt bé, i reptes així d'aventura? Algun esport que vulguis ara començar? Em falta el busseig. Sí? T'animes? Sí. I a nivell paracaigudisme? Aviam, no crec que sigui un esport com em va passar amb el paracaigudisme, que jo vaig saltar i quan vaig estar a terra vaig dir vull tornar a pujar, però ja. No serà així perquè l'aigua i jo no som gaires amics, soc molt fredolica, llavors l'aigua no és el meu, nedar ser el just, però sí que m'agradaria provar-lo. I si me'n podeu proposar algun, jo no tinc cap problema. Molt bé. Si algú té alguna idea, després ho podem proposar, o fins i tot ara o després en el... No m'hi veig de lluny, Sandra. Ja estem. 5 minuts i jo volia una miqueta atacar tota la part de diabetis influencer, com a persona que té un perfil, que tens un perfil que és diabetis vintage, una miqueta com el manegues, què fas i si realment consideres que estàs ajudant una miqueta la gent explicant tips. Jo us deia que jo segueixo bastants influencers i estic aprenent realment molt amb aquest tipus de perfil. Bueno, jo a dia d'avui em sorprèn que em diguin influencer perquè sí, no sé com he pujat els seguidors, però els he pujat, però la veritat és que no era la meva intenció, jo la vaig crear pensant en que si el podia algú ajudar, que a mi fa 35 anys m'hagués agradat conèixer algú que tingués diabetis i ho vaig crear per això, la cosa ha anat pujant, hi ha molta gent que em pregunta per privat, contesto absolutament a tothom, i la veritat és que jo, sí, em diuen que els ajudo, em donen les gràcies, bueno, no sé, és una cosa i em sento, o sigui, jo per això el tinc, per ajudar. El que estic també molt amb el tema, d'alguna manera molta gent em coneix per això, perquè és que la sanitat no dona les coses correctes a tothom, inclús a algunes persones li dona de més i a d'altres li dona de menys o no li dona res. Llavors sí que em coneixen molt la gent i molta gent m'escriu de a mi em sobren sensors, em sobren tires, coneixes algú que les necessiti? Doncs sí, o m'ho envien i jo ho reenvio, amb la qual al final m'arruïnaré, perquè amb els gastos d'envio tela, però sí que és veritat que ja només amb això és ajudar a moltes persones que no tenen tires reactives, o sigui, ja no dic sensors que també haurien de tenir, o sigui, unes tires reactives que li donen persones, que alguna està per aquí, de dir una tira reactiva a la setmana, perdó, o sigui, què voleu que jo controli una diabetis tipus 1, tipus 2, tipus el que sigui? És que m'és igual els cognoms que li posem a la diabetis, però amb una tira reactiva al dia no es pot controlar la diabetis, o sigui, al dia no, a la setmana, i al dia tampoc. Llavors jo intento ajudar amb això. I per altra banda, per exemple, ahir mateix em va escriure una mare que fa una nena que fa 15 dies va debutar 15 dies o un mes, no recordo exactament, i em deia, és que porta 3 dies superalta, té 14 anys, no sabem què està passant, no tenim endocrino fins dilluns. I jo sempre, el que sí que poso és, jo no soc metge, jo et puc explicar una mica, i jo li vaig preguntar, té la regla, està nerviosa, està amb exàmens i tal. Sí, resulta que tenia la regla. Ningú li havia explicat que les hormones modifiquen la diabetis. Llavors és com, bueno, dilluns vas al metge, jo no et puc dir que tu pugis la basal, jo no et puc dir que tu et posis més insulina. No soc metge, no dono consells que li puguin perjudicar, però sí intento t'aconsellar una mica dintre del que es pot, siguent només una persona amb diabetis segons la meva experiència. Jo crec que sí, vull creure que sí que ajudo perquè em donen les gràcies. No, per tant, sí que et consideres influencer, et considerem influencer, no pel número de followers, no som l'Echevarria famosa, però com a mínim amplifiqueu una miqueta la tasca que feu. Intento.
I sí que és veritat que jo també, sempre que he contactat amb algun influencer, sempre m'han donat resposta i sempre m'han ajudat. Per tant, sí que us animo a perfils com la Mercè que els seguiu i que una miqueta els hi pregunteu coses. Doncs, si us sembla, no sé, Mercè, si vols apuntar alguna cosa més, si vols donar algun consell més... Animeu-se. Jo us acompanyo a Sant Fruitós del Bages o a Empúria Brava. A mi m'agrada més Sant Fruitós, és un lloc molt... Una cosa que sí que us dic, per exemple, dintre de la diabetis, el que sí que jo tinc, per exemple, perquè clar, és com... Jo he passat 3 comes diabètics, llavors el que tinc molt clar és que si és un lloc que hi vaig freqüentment, allà hi ha un glucagon. I allà les persones... O sigui, jo no l'amago, la diabetis. Allà les persones que estan, els instructors, saben que jo soc diabètica, saben que si em pot passar alguna cosa, jo tinc un glucagon allà. Desgraciadament no tenim el nasal, que també estic intentant parlar-ne a vegades. La veritat és que en parlo poc, n'hauria de parlar més. A les rets, perquè el glucagon nasal només el recepten a menors. Jo no el tinc. Si tu no el tens, et val 105 euros. Llavors, en l'aero en tenen una a la nevera i és un glucagon. Genial. Però per fer escalada, a mi un glucagon, haver-lo de portar en fred, que no pot perdre la cadena de fred i tal, és més complicat. Un nasal el podríem portar. Jo sóc una imprudent i no el porto. Però si fos el nasal el portaria. Molt bé, jo tampoc faig esports de risc, però sí que qualsevol tipus d'esport, escalada, passejades o trekking, m'haurien portat un glucagon. Doncs Mercè, moltes gràcies. Després tindrem una petita taula rodona on li podem fer preguntes a la Mercè. Doncs moltíssimes gràcies.